Quan el vaig conèixer per primera vegada, el dia mateix que el vaig conèixer, vaig entrar en una església. I vaig pregar a Déu que ens estiméssim tota la vida, que allò no s'acabés mai. Però... tu també ets creient? No, no ho havia fet mai allò, abans ni ho tornaré a fer mai, ho vaig fer per ell, únicament. No li vaig explicar. No li diguis res, en riuria de mi. Vols dir que l'estimes, malgrat el seu comportament? Sí, l'estimo prou, si és això. Prou per qui? Per ell? Per mi? Jo no tinc prou amor per acontentar-los. Ho dius per mi? No sé pas què et deu haver dit de mi. Parla de mi alguna vegada. No gaire, de fet no, gens. Ja. Em vaig equivocar. Hauria d'haver resat perquè naixés el nostre amor. Aleshores no hauria tingut cap importància que després s'acabés. Si almenys alguna cosa hagués existit. Ella es limita a fregar-me.